I avui m'agradaria parlar-vos d'una peça que, sense ser pròpiament un objecte arqueològic, ens parla molt d'arqueologia. Aquesta peça és la reproducció en guix i arpillera de les pintures de la Roca dels Moros al Cogul. Les pintures originals van ser descobertes al 1908 i ja llavors se'n va ser molt conscient de que era una troballa excepcional perquè era la primera mostra d'art llevantí a Catalunya. Durant l'Exposició Internacional de Barcelona, el 1929, la descoberta de l'existència d'aquestes pintures prehistòriques en coves i abrics era relativament recent i, per tant, hi havia un efervescent interès en aquestes troballes. Dintre de l'exposició hi havia una secció que es deia Arte Primitivo i aquí és on es van exposar els conjunts pictòrics d'arreu de l'Estat, entre ells el Cogul. Però el Cogul va tenir un lloc destacat perquè en lloc de presentar-se en pla, es va encarregar que es fes un motlle de l'abric i es va presentar una maqueta tridimensional. L'any 1940, amb la inauguració de les sales de prehistòria del Museu d'Arqueologia, sabem que moltes d'aquelles reproduccions estaven exposades a les parets. També sabem que davant la impossibilitat d'encabir aquell model tridimensional a escala real de les pintures del Cogul, se'n va fer una altra reproducció en pla per exposar-lo amb la resta. Del model tridimensional hem perdut la pista, però sabem que el plafó pla va estar exposat fins als anys 80, en què va haver una reforma en el museu i moltes d'aquestes pintures es van emmagatzemar. 40 anys més tard, ara amb motiu de la preparació de l'exposició Art Primer, s'ha fet una revisió d'aquesta col·lecció i s'ha vist l'enorme interès, tant científic com estètic, que té i la necessitat de recuperar-lo per l'exposició. La principal problemàtica que presentava la reproducció era la seva fragilitat estructural. Estem parlant d'una peça de més de 2 metres d'ample amb un centímetre, centímetre i mig de gruix de guix. Llavors era necessari dotar-la d'un suport. Vam escollir un suport de niu d'abella, d'alumini i fibra de vidre, que és molt lleuger i molt rígid, i un cop adherida la reproducció a aquest suport, van procedir a una restauració més estètica, a reintegrar els trossets de guix que s'havien després, els foradets de clau que s'observaven d'haver estat enclavada a la paret, i a fer una reintegració cromàtica per tal de donar una visió de conjunt de les pintures. Gràcies a aquesta circumstància i a aquesta intervenció s'ha pogut recuperar aquest element que té un enorme interès no només científic, sinó també històric i estètic.